Els tres amics en una pizzeria. Hi havia una vegada tres amics que van quedar en un parc per sopar en una pizzeria, que tenia una pizza especial i un so. Els amics es deien Ohio, Oliver i Valentina. L'Ohio, l'Oliver i la Valentina van entrar a la pizzeria per sopar. Després van demanar el menjar. L'Ohio va demanar una pizza amb pernil, la Valentina una amb carbonara i l'Oliver va triar una pizza amb pepperoni. Després de sopar, els tres amics van anar a visitar els animals. L'Ohio va veure una porta. Es va apropar i va obrir la porta i van veure a l'Ares, que era el propietari de la pizzeria. L'Ares va començar a fer coses dolentes, com obrir les cavies dels animals. També va tancar la Valentina, l'Oliver i l'Ohio a la pizzeria. L'Ares se'n va anar de l'habitació. La gent es va escapar, però els amics no van poder escapar perquè es van distreure amb l'Ares. L'Ares va sortir rient-se molt fort i va tancar la porta amb clau. L'Oliver, amb el seu superpoder, que era la superforça, la va utilitzar per obrir la gàbia. Després es van escapar de l'habitació. Mentre buscaven la sortida, un lleó molt gran va començar a perseguir els amics. Després es van amagar en un conducte de ventilació. Van estar durant una estona al conducte esperant que el lleó se'n vagi. De cop i volta, l'Ares va segrestar l'Oliver. L'Ohio i la Valentina van estar buscant a l'Oliver durant molta estona. De cop, la Valentina va veure una habitació secreta que resulta que allà estaven l'Ares i l'Oliver. Després, l'Ohio, que tenia el poder de veure a través de les parets, va veure que l'Oliver estava lligat amb cordes. Després, la Valentina, que tenia el superpoder de teletransportar-se, va rescatar l'Oliver. La Valentina va intentar teletransportar-se una altra vegada, però no podia perquè cansava molt. Per fi, els tres amics van estar junts i ja podien escapar. Van escapar i van deixar l'Ares tancat amb els animals.